Martorell Televisió, la televisió local de la nostra ciutat. Notícies de proximitat, explicades en primera persona. Esport, societat, política, entreteniment, cultura o actualitat. Estigues al cas, en el moment que està passant, t'ho estem explicant. Martorell Televisió, som el pont de la informació local de la ciutat. Gràcies per estar amb nosaltres. Doncs bé, bueno, en primer lloc, volem donar la benvinguda a la Pilar Torres, la nova regidora del Partit Socialista. Ja li vam dir ahir, però li desitgem tots els encerts del món. En segon lloc, ens volem sumar a la declaració institucional que vam fer ahir al ple municipal, condemnar enèrgicament els fets que van succeir passat dissabte a Martorell i donar recolzament total a l'alcalde i el consistori sencer per aplicar totes les mesures que siguin necessàries per condemnar aquest tipus de violència a la que hem de fer front des de tots els aspectes, tant de la vida pública com de les institucions. I ja el que és pròpiament el ple, volíem remarcar el punt de les bases de subvenció per ajudar en el transport als estudiants que estudien fora de Martorell. Volem remarcar que estem totalment a favor de que es realitzin aquest tipus de subvenció, però no són les subvencions que nosaltres ens hagués agradat aprovar, perquè en l'any 2016 ja es van fer unes bases reguladores per ajuts universitaris, tant de transport com d'estudis, van quedar en un calaix i ens sap molt greu que hagi passat això. És un tema que hem anat recalcant durant aquests últims anys, des que es va aplicar la zona tarifària 1 als municipis del costat, doncs aplicar algun tipus de mesura per disminuir aquest greuge comparatiu que patim els ciutadans de Martorell per simple fet de ser de Martorell. No s'ha fet fins ara i creiem que no s'ha fet de la millor manera possible, perquè aplicar un 50% a tothom per igual no és la forma més justa de fer-ho. Nosaltres vam fer una esmena on aplicàvem tres trams: 75% pels més desfavorits, 50% i 25% per aquelles persones que sí que s'ho poden permetre totalment. És una llàstima que no haguem arribat a un acord, tot i així celebrem que s'hagi aplicat aquesta subvenció d'una vegada per totes.